Un recorregut ideal per a la pràctica del triatló i les coses ben fetes durant anys anteriors han fet que Deltebre s'hagi convertit ja en un bressol del triatló català i espanyol. Natació a favor del corrent del riu Ebre, bicicleta ràpida i tram de curs a peu pla fan que a les quatre distàncies en què es pot competir durant tot el cap de setmana, tot triatleta tingui cabuda. La veritat és que tenim molta il·lusió, és tot d'un goig i els objectius que tenim des de l'equip de govern i el propi ajuntament és molt clar, no? És potenciar l'esport, que això és fundamental, l'esport és vida i ho hem de seguir així. Però més enllà d'això, de la professionalitat que es marca i del punt de bon servei que es marca per a la gent que ens visita, també marquem doncs, aquest punt complementari d'assaborir lo Delta en la seva vessant gastronòmica i assaborir lo Delta en la seva vessant de paisatge, doncs, que és dels atractius més importants que tenim. La setena edició del Tritur del Tebre inaugura el calendari de la Lliga Tritur Catalana, creada a partir dels millors triatlons de Catalunya. La prova arriba en rècord de 1.300 participants i la col·laboració de més de 200 voluntaris que el fan possible. No és casualitat arribar de 300 o 200 i pico que vam tindre el primer any a 1.300 participants, que superarem la xifra que inclús ens hem tingut que tancar inscripcions en dos de les proves per no massificar molt més, doncs no és casualitat. És a dir, d'alguna manera Deltebre complir els requisits per a tindre una triatló que està dins el top 5 que diem nosaltres dins a les triatlons de Catalunya, no? Les inscripcions per les curses de dissabte pensades per a triatletes amateurs es van haver de tancar ja fa 15 dies per l'afluència de participants. El diumenge, fins a la nit dijous, encara hi ha places disponibles. Per enguany, també s'ha adaptat el recorregut perquè no afecti el trànsit de dintre la població.